Amb aquest vídeo comencem les classes virtuals i el tema de la realitat i el coneixement. Són dos tipus de problemes que van lligats, no podem separar-los, com havíem dit en alguna de les classes que hem fet. La metafísica es refereix al problema de la realitat, però no es pot deslligar de la qüestió del coneixement. Tota realitat, d'alguna manera, ens reclama la possibilitat de ser coneguda i en quines condicions. Aleshores, la teoria del coneixement ens ha d'explicar aquestes condicions per accedir a la realitat, condicions en què es pot conèixer, en quin grau de certesa es pot conèixer i amb quins límits es pot conèixer la realitat. Bé, al Classroom teniu una, un document amb el que comencem el tema de la realitat. Els tractarem de manera separada, però no podrem obligar aquest lligam conjunt. I aleshores, bueno, comencem amb algunes preguntes que ja hem fet, ja les hem tocat en la classe presencial que havíem fet. I jo voldria aquí bueno, citar dues frases que em sembla que poden ajudar a entendre el problema. La primera diu, si les coses es mostressin tal com són, aleshores la ciència i la filosofia serien inútils. Per què? Doncs perquè no existiria el problema. No existiria el problema de la realitat si se'ns mostrés de manera tal i com és. Però sospitem que no, sospitem que entre la realitat i nosaltres hi ha les aparences. I aleshores la ciència i la filosofia intenten explicar aquesta connexió entre les, nosaltres, que rebem les aparences a través dels sentits, i la suposada realitat que està més enllà. Necessitem teories per explicar això. I això és el que ens diu la següent frase. Els nostres judicis sobre el que hi ha estan sempre arranjats en una teoria. Podem substituir una teoria per una altra, però no podem desfer-nos d'una vegada per totes de la teoria. I no podem veure el món d'una altra manera. No podem accedir al món sense la contaminació d'una teoria prèvia. Així que tot el que puguem dir sobre la realitat, d'alguna manera, a causa de la presència inequívoca de les aparences, doncs serà una teoria per explicar la suposada relació entre les aparences i la realitat. Les aparences són una presència indubtable. Tot el que nosaltres rebem del món està traspassat per les aparences, pels sentits. Els sentits ens donen informació sobre el món i aquesta informació forma part de nosaltres, està a dintre del subjecte que percep el món. Què vol dir això? Doncs que podria haver aquesta modificació de la realitat a través de les aparences, perquè podria ser que les aparences no ens presenten la realitat tal i com és, perquè són subjectives. Les dades dels sentits són subjectives, estan modificades pels sentits. El que veiem de la taula és llum reflectida en la taula i que passa a través dels nostres ulls, es converteix en un corrent elèctric que altera el nostre cervell i el nostre cervell respon davant d'aquesta alteració generant una imatge que suposem que és la de la taula, però està dintre nostre i és una conversió de llum a imatge. Així que hem de dubtar de la possibilitat que la taula representada sigui la taula real. Aquí tenim dues opcions. I és que podríem pensar la taula real, aquest objecte que està fora de nosaltres, és la causa dels sentits, de la imatge que rebem en el nostre cervell. Llavors, és evident que hi ha una realitat a fora que és la causa d'aquesta imatge, aquesta percepció que tenim de la taula. És la diferència entre l'objecte i el subjecte.
Aquesta teoria seria la base del que es diu materialisme, i és una de les grans línies de pensament metafísic que ha generat diverses teories que al llarg d'aquesta unitat explicarem. Però hi ha una altra opció, que és que, atès que tot el que nosaltres sabem de la taula està dintre nostre i que no podem accedir a una suposada taula real, bé, alguna teoria metafísica ens diu que podem explicar aquesta experiència que nosaltres tenim sense la necessitat d'una existència prèvia separada de nosaltres, una existència objectiva. Podem suposar que tot sigui subjectiu. Aquesta teoria es diu idealisme i contempla només l'existència de les sensacions, les dades dels sentits en una ment. El problema és aleshores que les dades dels sentits queden aquí al mig, no? I que les podem situar tant en relació amb un món objectiu com en relació amb un món subjectiu. Això, per exemple, està il·lustrat amb aquesta idea del fet. Els fets que són coses que passen en la realitat o coses que passen en els nostres sentits. Els fets són allò que passa davant nostre, però està dins o està fora? El món és una cosa de fora o és una cosa de només a dintre nostre? Això que les coses passen, però si no les veiem passar, no passen. És aquesta idea de que l'arbre que cau en el bosc i no és percebut per ningú, aleshores podem dir que això ha passat? Podem dir que això era un fet? Podrem dir que l'arbre ha caigut quan ens trobem l'arbre a terra. Però si no hi ha cap manera de percebre aquest fet ha passat? Aquest fet era real? Bé, doncs és una de les idees que generen certa discussió en el món de la metafísica entre materialistes i idealistes. Però davant d'aquesta discussió intentarem definir la realitat d'alguna manera general que tothom pugui admetre. Què és la realitat com a idea a partir de la qual llançarem algunes propostes que poden ser diferents. Però aquesta idea la compartim. La idea de que la realitat és la totalitat d'allò que existeix. Sigui el que sigui aquesta totalitat i sigui el que sigui aquesta existència. Allò que té existència serà la realitat. Haurem de justificar aquesta relació, no?, entre existència i realitat mitjançant una teoria. Però d'això podem estar segurs. La realitat és la totalitat d'allò que existeix. Aleshores, si ens demanem per què és allò que existeix, que és una de les qüestions fonamentals en la filosofia occidental, doncs bé, ens trobem amb un element, allò que està o és, i que la seva característica és la seva permanència, allò que esdevé quiet. L'ésser, en algun aspecte, o almenys la seva característica principal, es pot entendre o es pot pretendre que sigui la seva permanència, que l'ésser no canviï. Però, d'altra banda, hem de fer compatible aquesta permanència amb el fet que les coses canvien o es mouen tal i com ens indiquen els sentits, la informació que rebem a través dels sentits. Aleshores, hem de fer compatibles aquests dos elements i que una teoria de la realitat els expliqui. De fet, les possibles respostes a aquesta pregunta són precisament les teories metafísiques, les teories sobre quina
quin tipus de realitat tenim al davant. Bé, abans d'això hauríem de, de tenir present també una altra cosa, a part de que necessitem explicar o satisfer dues condicions, és a dir, que en una teoria de la realitat hi hagi alguna forma de permanència i, a més, alguna possibilitat de canvi, o que s'expliquen les dues coses potser per exclusió. En Parmènides tenim l'exclusió, allò real és allò permanent i allò que canvia no és real. Però aquí ens adonem, no?, que Parmènides ha hagut de donar explicació de dels dos processos. Bé, doncs, hem de veure quina relació hi ha entre algunes paraules que són importants, entre ser, existir, haver, estar, en relació a les coses o els fets. El fet que a la nostra aula o davant de nosaltres hi hagi un rellotge, vol dir que aquest rellotge és real, que existeix? En quin sentit existeix? Allò que es pot pensar, per exemple, la muntanya daurada, una sirena, existeix simplement pel fet de que es pot pensar en tant que estat mental. Doncs bé, això també és una mena de conflicte, no?, en la metafísica. Doncs bé, a partir d'aquí és quan hauríem d'encarar una mica les possibles respostes a totes aquestes preguntes amb aquests condicionants per veurem les diferents teories de la realitat que es donen al llarg de la història de la filosofia.